ofega la calma. Necessito explicar-t'ho a tu. Me'n vaig però no puc anar gaire lluny. Cel clar, surto fora de casa, que cau a trossos al meu damunt. Perdut, acostumo a trobar-te tu. Cel clar, te m'acostes a contrallum. Tancat, m'imagino la platja. Perdut, acostumo a trobar-te tu. Em quedes tu. Em quedes tu. Bon dia, aquí estic, sense... No m'he ni netejat la cara ni m'he pentinat, o sigui... Avui és 7 d'abril, fa 2 dies vaig fer la meva primera incursió al parc, i ahir vaig tornar a anar, però no al mateix parc, vaig anar a un altre, en el qual no és tan viable estirar-se, perquè més que res perquè és com un torrent, llavors no hi ha... Bueno, és com una zona de pas, i vaig estar passejant amb la duna, mirant totes les 50.000 flors que vaig poder mirar, i això em va portar una reflexió. El cas és que fa un any i un mes, em va canviar una mica la vida perquè jo portava molt de temps amb una persona, i el meu cervell va fer un clic i vaig decidir que no volia estar més amb aquesta persona. I el cas és que la meva prioritat era ser jo mateixa, descobrir-me una altra vegada perquè sentia que havia estat reprimida i oprimida a mi mateixa, i volia com retrobar-me, no? I era com, ho aconseguiré. Ja està, ho he deixat amb aquesta persona i ja sóc jo. No, el cas és que m'he donat que no, en absolut, i estic... Ara crec que és quan m'estic adonant de que he de fer aquest procés sí o sí o sí. Porto uns dies que em trobava com perduda, que hi havia coses que m'adonava que era com, però si jo, com soc? Jo soc així? O sigui, jo sé, hi ha factors de mi mateixa que sé, que conec, sé que soc empàtica, sé que en general soc dolça, que m'agrada estar sola, m'agrada l'esport, m'agrada dibuixar, és la meva obsessió, perquè és una obsessió, la feina, dibuixar. M'agrada la natura. Jo conec aquestes coses de mi mateixa, sé que vull a la vida, sé que la meva prioritat és viure tranquil·la, no necessito molts diners, ni necessito moltes coses, només vull viure tranquil·la, és una prioritat. Però hi ha moltes coses que m'he anat reprimint tant. Per exemple, jo sóc una persona, ja ho hem parlat, altament sensible, llavors soc molt emocional, però m'ha passat molt de temps que m'he contingut aquestes emocions, perquè l'altra gent no està... no, li costa acceptar que jo tinc aquestes emocions tan... saps? Això, que m'he hagut de contenir moltes vegades i m'explota una mica el cap adonar-me de... quan, en el meu dia a dia, quantes vegades em poso la careta o em reprimeixo per no desencaixar. I estic com donant-me permís, connectant una mica amb la meva Sara petita, perquè jo des de petita he sigut com una persona molt gran. He sigut una persona com una alma vieja, no? Perquè les persones altament sensibles tenim pensaments molt profuns des de sempre, llavors des de petita jo ja pensava què és la mort, què passarà amb els meus pares, si es moren o si es separen, què passarà amb mi, no sé què. Llavors són pensaments que de petit ja et fan tenir una mentalitat diferent. Que estic intentant connectar amb aquesta Sara infantil que tampoc va tenir molt de lloc en aquest món i que, no sé, m'agrada fer-me trenes, cosa que no havia fet mai a la vida, trenes. I em donen com aquesta això, com que estic connectant, ja és superbonic, no sé, com tornar a trobar-me, donar-me permís per ser jo mateixa. I per recuperar tot això, tot allò que
que el voler encaixar em va treure, bàsicament. Perquè sóc incapaç de ser jo mateixa, perquè m'he estat tant de temps ajustant-me als altres perquè no pensessin que era un bicho raro, que ara em costa deixar de fer-ho, saps? I és una que em costa, i ahir feia recompte de les persones amb les que sóc jo mateixa i són molt poques. Trobo que són molt poques. I és un treball que he de fer, perquè no pot ser. No pot ser. I ja està, és la meva feina de les pròximes setmanes, mesos, anys, intentar ser jo mateixa. Tens un niu d'ocells a dins, canten als matins, diuen que tens el cor dolç, que no et marxi mai la bona intenció. Perquè fas el món millor, somriure generós. Ets un arbre ple de flors, t'entra llum per dins, tu em desfas el cos. Dins l'aire quan les mans se't fan coloms, se m'emporten lluny de tot, se'n van enllà, entre el cel i el món. Obre els ulls com dos balcons i em diu t'estimo molt. Ets un arbre ple de flors, no tens cap maldat, no et vull fer cap mal, no et vull fer cap mal, no et vull fer cap mal. No et vull veure cap més llàgrima caient. Vull que tot se't faci clar, que estiguis bé. No et vull fer cap mal. Què t'està passant, no? Esgarrifat. Seguim a cerques. Al racó del romaní ja fa estona que s'espera. Vam mirant per allà i per aquí els seus ulls de primavera. No coneix cap més camí, no existeix cap més drecera. Sap que ha de passar per aquí, però l'espera el desespera. Ha dit mai més
és tot foscor, l'infeliç no s'hi pot veure. Ja no hi ha més horitzó que el que abasta amb la mà oberta. S'ha rendit, t'ha dit que prou, ja no busca, ja no espera. Ha llançat un vell retrat que portava a la cartera i ha dit